podia escriure una dona? Aquest és el dubte, aquest és el problema en què s'enfronta totes les escriptores de mitjans del segle XIX i començaments del XX. Hi ha una carta molt colpidora de Caterina Albert dirigida a Joan Maragall, que no sabia que era una noia la que escrivia després de publicar el 1902 Drames rurals, que li diu que realment que una dona escrigui sembla en aquest país que sigui pitjor que fer altres coses. Amb això, Víctor Català ens està dient, ens està exposant quin és el gran problema que ha d'enfrontar-se. Com que és una dona terriblement lliure, fins i tot diguéssim que físicament incapaç de subjectar-se a una autoritat externa, des de molt petita és conscient de que és una artista, i una artista àmplia, que podia fer teatre, que podia ser pintora, però que veient l'actitud tan agressiva que l'entorn polític i social l'envolta, decideix que, evidentment, una ploma i un paper és el més senzill que té. D'aquesta manera es constrenyirà ella mateixa, amb el que s'anomena moltes vegades una autocensura, a la narrativa. Si es va censurar va ser perquè considerava que no la podien entendre. Però ella volia explicar el que ella realment creia. Volia explicar els complexos i els problemes interns de la gent del camp, de la gent normal, de la gent de poble, i per això va escriure Drames rurals, o va escriure un pròleg també preciós a Caires vius l'any 1907, en el que explica que la seva obra explica volgudament unes parts que normalment no es comenten, que normalment no s'expliquen. I a més, es basa molt sovint en la dona com aquell ésser que en aquella societat que l'envolta la tenen constrenyida pel matrimoni i per l'Església. Tal com estava concebuda la societat, els rols que tenia establerts feia que, diguéssim, la vida d'una dona passés per ser filla, després per casar-se i ser mare, i després, evidentment, treballar i morir. És a dir, hi ha aquesta idea de que el matrimoni era la realització a través de la qual la dona havia de viure, s'havia de realitzar a través del matrimoni. I des de la infanticida, el que posa en dubte i discuteix l'obra de Víctor Català és que aquesta sigui la manera de ser en el món de la dona. Aquest aspecte el va desenvolupant en molts temes i de moltes maneres diverses. La dona com a víctima, la dona també com a botxí, no mai és maniquea, perquè és una autora, diguéssim, d'un geni i d'una intel·ligència completa. Però sí que és cert que si llegim Drames rurals, és un element, diguéssim, interessant, veurem com les relacions matrimonials, home-dona, en la majoria dels casos, són sempre negatives. Entre alguns dels temes més emblemàtics, per dir-ho així, més punyents que tracta Víctor Català en la seva obra, trobem la violació, però també trobem un aspecte molt positiu, que és la bona relació entre les dones. Hi ha un relat que es diu La jove, en què explica com les relacions entre sogra i jove, la nora, diguéssim, normalment amb uns rols vistos molt negatius, doncs els treballa molt en positiu, per exemple. O un relat com Paràlisi, en què explica una relació entre dues dones que és clarament lèsbica, tot i que, evidentment, el llenguatge utilitzat no és d'aquesta manera que faríem avui al cap d'un segle. Si analitzem Drames rurals, totes les criatures que neixen, si són nens, normalment són fruits d'una violació o d'una relació no volguda, matrimoni concertat. Mentre que si són nenes, resulta que són filles de l'amor. Aquest és un aspecte que ens explica una mica més en concret altres temes que Víctor Català no explica. A banda d'això, clar, la pregunta seria, així
Víctor Català podem dir que era una autora feminista, no? Ella ho hagués negat de totes, perquè, sobretot en els anys principis de segle, el que sortia a la premsa que eren feministes eren imatges bastant colpidores i a més violentes dels carrers de Londres, en què hi havia la confrontació entre les sufragistes que es reunien sobretot a Londres, que estaven batallant per el seu dret a treballar i pel seu dret a votar. El van aconseguir l'any 19, però des de l'any 1905, 1906, 1907 ja s'estaven prodigant pels carrers i les feministes que ara, de principi de segle, que ja n'hi havia, doncs intenten d'evitar aquesta confrontació. Quan parlem de feministes de principi de segle hem de parlar de seguida de Carme Karr, hem de parlar de Felip Palma, que és el pseudònim de Palmira Ventós, que estan escrivint al mateix temps. Per tant, ja no és només Víctor Català, sinó que també tenim una altra escriptora que està intentant obrir-se camí com a narradora i que utilitza un tipus de tècniques i un tipus de paisatges molt pròxims a Víctor Català. No només són elles, sinó que de seguida tenim a Carme Karr, també amb un pseudònim, l'Escardot, que publica també a Joventut i ràpidament serà la que tirarà endavant una revista fonamental del feminisme d'aquell moment, que és Feminal. L'any 1907 comença a sortir Feminal i ja en el primer número, la primera portada és per Josefa Massanés, que és l'escriptora del 19, que obria d'alguna manera la porta a l'escriptura en l'època del romanticisme. Víctor Català era una escriptora ja molt reconeguda des del 1902 i això feia que les seves contemporànies intentessin d'implicar-la en els projectes, diguéssim, que unia la cooperació entre les escriptores. Carme Karr és de la primera que intenta que des del primer número de Feminal col·labori, però normalment sempre dona alguna cosa que ja té feta, vol tenir aquella llibertat de fer exactament el que li interessa i de dedicar-se a la seva obra. D'excuses en dona moltes, però sempre dona prioritàriament la feina que suposa tenir una mare malalta, de tenir, diguéssim, responsabilitats familiars. Aquesta és una de les excuses, però sabem que viatjava, sabem que no es perdia ni una estrena de teatre quan venia aquí a Barcelona on tenia casa, sabem que estava al dia i rebia diaris i revistes italianes, franceses, que havia estat a Itàlia, que havia estat a França, a Suïssa. Per tant, realment vol separar i no vol que la seva vida interfereixi en la vida pública. Però com deia, l'any 17 finalment sí que es decideix a ser la presidenta dels Jocs Florals i fa una entrada pública important. Un altre moment important va ser l'any 23, quan fa també un discurs important perquè la fan Acadèmia de les Bones Lletres de Barcelona, de la qual encara no havia estat cap dona. Només Dolors Monserdà havia estat, diguéssim, com corresponsal, honorària, però no havia estat acadèmica pròpiament dita. De fet, Caterina Albert, perquè signa Caterina Albert, escriu sovint, té una epistolari important amb Dolors Monserdà, a qui considera la seva mestra, qui considera el referent de la generació anterior, però que conviuen en una mateixa època. La literatura de Víctor Català és seminal, perquè si anem avançant en la història de la literatura catalana ens adonem que grans escriptores posteriors hi han pogut recórrer com una obra que no només és un referent, sinó a partir de la qual es pot avançar i es pot anar més enllà en el camí literari, es pot avançar en la manera de dir i d'entendre els personatges, d'analitzar els personatges, d'analitzar la complexitat humana. Caterina Albert va ser un referent claríssim
per Mercè Rodoreda, quan explica amb el seu professor de català als anys 30, l'any 30, 31, del Mau, què és el que llegia de petita, què és el que li interessava. Un dels referents és Víctor Català i Solitud. Arriba a dir Víctor Català i Solitud val tota una literatura. Però aquí no s'acaba la cosa, sinó que avança i després de la guerra, quan trobem ja la segona onada de feminisme, als anys 60, ens trobem una autora com Montserrat Roig, que explica que l'obra realment de Víctor Català li serveix per avançar. I de fet s'explica aquesta evolució. Víctor Català, Rodoreda i Montserrat Roig formen un camí. I això arriba fins avui mateix. Aquest és el punt potser fonamental. Com fa uns anys, l'any 16-17, es va tornar a fer una nova edició d'un film, 3.000 metres, i tota una nova generació va tornar a connectar directament amb la literatura de Víctor Català. Això implica que és una obra polièdrica, que és una obra que té moltes lectures, perquè és irònica, entre línies explica moltes coses i es pot llegir des de molts angles. Darrere d'aquella màscara ens trobem amb una autora que constantment s'amaga i que no vol que el lector arribi a la seva privacitat. Quina era la personalitat de l'autora? Doncs una personalitat que no serà fins més endavant, quan després de la guerra publica una sèrie de textos semificcionats, autobiogràfics, que es diu Mosaic, en què ens dona algunes pistes de la gran lluita personal que va haver de patir per poder avançar en el camí que ella volia fer. Mosaic, hi havia d'haver-hi 3 llibres, de fet ella només publica Mosaic 3, impressions literàries sobre temes domèstics. Que una escriptora de més de 75 anys escrigui sobre temes domèstics, evidentment no es veu com una cosa, diguéssim, ni política, ni emancipadora, ni problemàtica pel règim franquista. Però a darrere d'aquestes proses autobiogràfiques en què explica en molts casos aspectes de la seva evolució com a escriptora des de nena, hi veiem realment, diguéssim, l'explicació de tot un geni creador. En una primera part, les proses escrites des del principi de segles com La Cambra Blanca i Montniu, en el qual es reafirma la necessitat de tenir un espai propi per a la creació. I això, evidentment, és un referent, una avançada del que molts anys després explicarà a la cambra pròpia Virginia Woolf. En altres moments d'aquest mosaic, ella explica com pintava, com anava a l'estudi d'un pintor que es deia Clarasó, que era important, i arriba a dir com explica la diferència entre l'estructura, diguéssim, acadèmica que li volia imposar el pintor i la seva forma absolutament, diguéssim, lliure que tenia ella de fer, sigui pintura, sigui escriptura. I això fa que arribi un punt que digui que veia claríssimament que ella no podria ser mai una bona deixeble súbdita, diu, de Hitler, diu Carlo Ordeno y Mando, perquè sí, no se deia per a mi gens ni mica. Aquesta sortida en un moment determinat d'un personatge, estem parlant de l'any 46, de Hitler, posa en evidència l'amplitud de mires d'aquest personatge que podem qualificar realment de monstre de la literatura.